Li torna a dir. Ja, però si plou i molt fer un llamp. Joana, hi posarem un parallamps? Mira, he pensat una cosa. Per ventura hem d'anar a viure a sa consulta. Tindríem més espai que sa tenda. A sa consulta ja hi vivim i si hi feim feina serà un malson. Bé, bé, Pere, no hem de desesperar. Hem de tenir paciència. Ah, Pere. Polis meus, no passeu més pena. Ja sé on podeu viure. On? Aquí. No. Aquí sí. Però t'agrada aquesta casa? Clar, que m'agrada, ma mare, sos que nostra. Adéu, Joana. Gràcies, Pilar. No s'ofengui, però és que nosaltres cercam per... Una coseta més tranquil·la per estar tots sols. És que hi viureu tots sols. I tu viuràs. No gaire en fora. Ha, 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 ha